Aquest dimarts han començat els exàmens de selectivitat. A l'Aragó, per segon any consecutiu i gràcies als canvis que ha portat la pandèmia, els alumnes podran fer les proves d'accés a la universitat al seu centre educatiu habitual, de manera que els alumnes de l'IES Matarranya s'examinaran un any més a Vall de Roures i no hauran de traslladar-se fins al Canyís. En canvi, els alumnes del País Valencià han tornat a la selectivitat massiva a les universitats. A la comarca dels Ports estan realitzant aquestes proves al voltant de 40 alumnes de l'IES, els Ports i l'IES Vilafranca. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dimarts 8 de juny. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'Ajuntament de Tortosa tomba la moció popular que demanava la reinterpretació del monument franquista a la Batalla de l'Ebre i atura la seva retirada. La moció presentada pel Corembe ha estat rebutjada pels 13 vots en contra de Movem, Esquerra, PSC i la CUP, 7 abstencions de Junts per Tortosa i un vot a favor de Ciutadans. Arranca la construcció del pas alternatiu al tall del fals túnel ubicat a la carretera T333 entre els municipis d'Horta de Sant Joan i Prat de Comte, tallada per una fissura a l'estructura de formigó de la construcció. Es preveu que la nova carretera estigui enllestida en un mes. A motiu del Dia Mundial del Medi Ambient, el Parc Natural de la Tinença de Benifassà ha donat a conèixer els arbres singulars i monumentals de la Tinença en una ruta pels voltants del terme de Vallibona. En la jornada també s'ha presentat el nou catàleg d'arbres singulars de la Tinença. Tivenys ha celebrat la segona edició de la Setmana Cultural amb diferents activitats de literatura, gastronomia, art o música. Uns dies culturals que han servit per demostrar que la cultura és segura. Avui mateix ha començat les proves EBAU a l'Aragó. Per segon any consecutiu i gràcies als canvis que ha portat la pandèmia, els alumnes de l'IES Matarranya podran fer les proves d'accés a la universitat al seu centre educatiu habitual a Vall de Roures i no hauran de traslladar-se fins al Canyís. Des d'avui i fins dijous, els alumnes de tot l'Aragó i bona part d'Espanya duran a terme una de les proves més importants de la seva vida acadèmica. Al Matarranya, un total de 34 alumnes efectuaran les proves d'accés a la universitat. Per especialitzacions, 16 joves han optat per Humanitats o Ciències Socials, mentre que 18 han escollit presentar-se per Ciències. A estos alumnes els ha tocat de ple la pandèmia, un fet que els ha dificultat el batxillerat, una etapa educativa ja de per si complicada. Hicieron primero de bachillerato desde marzo en casa, con lo que eso conllevó para el nivel de desarrollar los contenidos, el currículo. Y bueno, la suerte que hemos tenido este año, que la presencialidad llegó para ellos pues pronto, y eso ha facilitado que se pueda dar el temario con mayor facilidad, se les pueda atender mejor, pero no cabe duda que han tenido unos dos años complicados para terminar con este examen, que es verdad que para ellos es muy importante. Ja que els obrirà les portes de la universitat. Es notava la pressió per aconseguir la nota que necessiten per entrar als estudis desitjats. Per segon any, als alumnes no els ha calgut desplaçar-se fins al Canyís per realitzar les proves i les han pogut fer al mateix centre educatiu de Vall de Roures. Hace que estén bastante más tranquilos porque saben dónde están, conocen el sitio, está una profesora con ellas que es profesora de todo el año, entonces creo que eso facilita su tranquilidad. Están haciéndolo en el salón de actos con plan de contingencia, ¿no? Ventanas, puertas abiertas. Enguany s'han avançat les dates de la convocatòria extraordinària, fet que ha ajustat molt més els terminis. La prueba extraordinaria este año no es en septiembre, es en julio, tiene muy poquito tiempo de un examen a otro, que ha pasado igual con la ESO, ¿no? Las pruebas extraordinarias han pasado de ser de septiembre a junio. En poco tiempo luego tienen ya sus resultados y tienen problemas de periodo de reclamación porque ya enseguida tienen que empezar a matricularse en los grados universitarios.
La jornada d'avui ha començat, com és habitual, amb les assignatures comunes. Pel matí han fet la prova d'història i per la tarda les de llengua castellana i estrangera. Demà i dijous completaran les proves d'accés a la universitat amb els exàmens de les matèries optatives. Els alumnes del País Valencià també han començat aquest dimarts les proves d'accés a la universitat, però en aquest cas han tornat a la selectivitat massiva després que l'any passat la Covid obligarà a traslladar les proves als instituts per augmentar la seguretat. Enguany les proves es realitzaran a les seus habilitades per les universitats públiques valencianes. A la comarca dels Ports estan realitzant aquestes proves al voltant de 40 alumnes de l'IES Els Ports i l'IES Vilafranca. Aquesta és la quarta promoció, fruit de l'acord de col·laboració entre Aragó i la Comunitat Valenciana. I enguany ens titulen un total de 9 alumnes, dels quals venen 6 de la Comunitat Autònoma d'Aragó, de l'Institut de Cantavella, i la resta d'ací de l'Institut de Vilafranca, que repleguem alumnes pues, de Vilafranca i de Castellfort. Realment enguany estem molt orgullosos perquè tenim una promoció molt bona. Tenim 5 alumnes en un expedient acadèmic molt bo, tenen més d'un 9,5 de nota mitjana de batxillerat, el que implica que opten els premis extraordinaris que otorga el País Valencià als 30 millors alumnes de batxillerat de tot el territori. I nosaltres, pues bé, enguany tenim 5 alumnes que almenys de moment opten el premi i en funció de com és que el selectiu i demés, és difícil, però tenim la possibilitat d'optar un d'aquests 30 premis als millors alumnes. L'Ajuntament de Tortosa tomba la moció popular que demanava la reinterpretació del monument franquista a la Batalla de l'Ebre i aturar la seva retirada. La moció presentada pel col·lectiu per a la reinterpretació del monument, votada dilluns a la tarda, va ser rebutjada pels 13 vots en contra de Movem, Esquerra, PSC i la CUP, 7 abstencions de Junts per Tortosa i un vot a favor de Ciutadans. El col·lectiu per a la reinterpretació del monument i Tortosins pel monument van presentar la moció després de recollir 1.500 signatures. Defensaven fer complir els resultats de la consulta popular del 2016, on va guanyar l'opció de la reinterpretació del monument. El portaveu del Corembé va acusar als partits polítics que van defensar la consulta de no ser coherents. En la recta final de la retirada del monument franquista de la Batalla de l'Ebre, el ple de l'Ajuntament de Tortosa tanca la porta a reclamar la seva reinterpretació. Sense sorpreses, la moció popular presentada pel Corembé i per Tortosins pel monument va rebre els 13 vots en contra de Movem, Esquerra, el PSC i la CUP, les 7 abstencions de Junts per Tortosa i l'únic vot a favor de Ciutadans. La votació va servir als grups municipals per fixar la seva posició al voltant d'un debat que ha anat evolucionant des de que fa 5 anys es votés en consulta popular reinterpretar el monument. El número de gent que va votar en mantindre i reinterpretar el monument és molt superior al que ha aconseguit qualsevol partit polític. Llavors, penseu que aquesta gent és gent de Tortosa, gent que s'estima el monument i gent de molt transversal i se'ls ha de respectar. Entenc que la coherència seria respectar el que es va votar ja fa just 5 anys. L'Ajuntament de Tortosa realitza una consulta no vinculant, que fent autocrítica des del nostre grup acaba esdevenint un sense sentit, ja que l'Ajuntament no tenia competència sobre el monument i després de més de 5 anys no es va fer res al respecte. Com sabem, la consulta va ser clara. L'impuls de la reinterpretació va guanyar en un 68% i el govern municipal ens hi van posar a treballar. Potser sense explicar-ho bé, cert. El govern de la Generalitat de Catalunya va decidir igualment retirar el monument, comptant amb el vistiplau de la propietat, que és l'Estat. Per tant, qui retira el monument és la Generalitat, no l'Ajuntament. I ho fa la Generalitat perquè l'Estat, el propietari, l'autoritza. La moció del Corembé havia reunit 1.500 signatures. Demanava tornar a catalogar el monument, anul·lar el permís d'obres de la retirada i complir amb la reinterpretació. Sabem que són tots els grups polítics els que es van estar involucrats en la consulta popular, excepte la CUP, ja és un tema a part, però vull dir que llavors s'han desdit ràpidament, parlant del passat, parlant de la història, de que això no pot ser que estigui aquí, i jo me pregunto, perquè no he tingut temps de rèplica, els 5 minuts no em permeten, i em preguntava, diu, per a què una consulta popular? Per a què l'heu organitzat? Si després no feu cas ni la mencioneu com a un càrrec de responsabilitat, per a què la consulta popular?
L'altra via engegada pel Corembe, la judicial, també sembla en via morta. El Tribunal Superior de Justícia no ha acceptat les mesures cautelars que es demanaven al recurs contenciós que han posat contra les obres de retirada engegades per la Generalitat i que, si res no canvia, començaran el 18 de juliol. El primer tinent d'alcalde de Tortosa, Enric Roig, defensa que s'ha de construir una passarel·la aprofitant la pilastra del monument franquista del mig del riu a Tortosa. Ha detallat que treballen amb l'Observatori Europeu de Memòries per integrar els elements del monument a la nova passarel·la. El primer tinent d'alcalde de Tortosa, Enric Roig, ha donat més detalls del projecte que defensa el PSC per construir una passarel·la aprofitant la pilastra del monument a la Batalla de l'Ebre, una proposta que recuperaria l'antic pas sobre el riu i que alhora podria museïtzar el monument un cop retirat per la Generalitat. Roig ha detallat que treballen amb l'Observatori Europeu de Memòries, un organisme lligat a la Universitat de Barcelona, per integrar elements del monument a la nova passarel·la. Per tant, nosaltres estem treballant en l'Observatori Europeu de la Memòria, és un organisme que depèn lligat a la Universitat de Barcelona, per tant hi ha estudiosos al darrere, i que té un conveni justament a la Secretaria d'Estat de Memòria Democràtica, que depèn de la ministra Calvo, de la vicepresidenta ministra Calvo, en què està treballant en tres projectes a Espanya, que són Valle de los Caídos, la Seu dels Requetés de Navarra i el monument de Tortosa. Per tant, aquí nosaltres fa mesos que estem treballant per tal de recosir, per tal de poder fer que aquest espai central de la ciutat de Tortosa, aquest espai central que està ocupat aquí ara pel monument, aquest espai central que podríem dir que és el lloc de la fundació de la ciutat, no? on diuen que es creuava la principal via de comunicació de la península, que és el riu Ebre, amb la via Augusta en època romana, que realment pugui estar dignificat. I nosaltres apostem per una passarel·la que incorpora elements que vagin més enllà, elements de reinterpretació. Com ja va apuntar la regidora de Memòria Històrica, la socialista Dolors Bel, durant el ple de l'Ajuntament es tracta de trencar amb la verticalitat del monument actual, característica del feixisme, i plantejar una passarel·la que puga unir les dues voreres de l'Ebre i que també puga recosir la fractura que hi ha a Tortosa sobre el futur del monument. La capital dels ports ha reunit durant aquest cap de setmana algunes de les fàbriques italianes de ceràmica més importants del món, així com importants professionals del sector de la ceràmica, de la construcció, arquitectura i decoració, amb un encontre com aquest organitzat per l'empresa Versatècnic, Morella ha recuperat el seu caràcter de ciutat de congressos. Les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella han estat l'escenari escollit per presentar el material ceràmic de la nova col·lecció de Versatècnic. Després de més d'un any sense poder assistir a fires i esdeveniments d'aquest tipus, des de l'entitat han considerat que ara era el moment de recuperar els encontres i presentar la seva nova línia. Este evento, evidentemente, lo hemos hecho porque llevamos dos años que no conseguíamos juntar a la gente. Tenías que ir individualmente a cada sitio y con los problemas que habían ahora de desplazamiento. Hemos aprovechado la situación que atravesamos ahora mismo, que ha mejorado bastante, para juntar gente de toda la península y en un solo día presentarles todas las novedades que hemos sacado en dos años, que no se les ha podido presentar personalmente. Y hemos aprovechado esta situación para enseñarles de golpe todo esto. Així, durant el cap de setmana, Morella ha reunit algunes de les fàbriques italianes de ceràmica més importants del món, com ABK, Ceràmico M, Fioranese o Panaria, les quals han mostrat els seus millors productes. Des de l'Ajuntament agraïen a Versatècnic el fet d'haver pogut ser la seu d'aquest encontre que ha reunit professionals de la ceràmica, arquitectura i construcció i que al mateix temps ha fet que Morella recuperi el seu caràcter de ciutat de congressos. D'agrair que haguem comptat en la nostra ciutat de que siguem el lloc d'encontre d'esta jornada a nivell tècnic que ha organitzat esta empresa i que al final pues, porta a un conjunt de tècnics, de decoradors, d'arquitectes, d'especialistes en el món de la ceràmica de tota Espanya i que bueno, estan gaudint de la nostra ciutat i que a més pues, aquestes sales gòtiques de l'Ajuntament pues, serveixen de punt d'encontre i d'exposició de tot este material. La jornada s'ha desenvolupat seguint totes les mesures de seguretat i higiene que la situació actual requereix.
El Departament de Territori i Sostenibilitat està habilitant un pas alternatiu al tall del fals túnel ubicat a la carretera T333 entre els municipis d'Horta de Sant Joan i Prat de Comte. Ara mateix no es pot circular per la via després que es detectessin unes fissures en l'estructura de formigó de la construcció. Els càlculs apunten que la nova carretera temporal estarà llesta d'aquí a un mes. Fa dues setmanes que la carretera T333 es troba tallada entre els municipis d'Horta de Sant Joan i Prat de Comte. El motiu? Una esquerda detectada a l'interior d'un fals túnel construït ara fa uns anys. De moment, els vehicles que passaven per aquest tram en el seu recorregut són desviats per l'eix viari d'Horta de Sant Joan Gandesa Xerta, el que suposa un retard d'uns 35 minuts de mitjana del trajecte habitual. El Departament de Territori i Sostenibilitat està avaluant les causes de la fissura i, mentre no es finalitzin els treballs de reconstrucció, han habilitat un pas alternatiu que estarà llest en 4 setmanes. Una petició dels ajuntaments d'Horta de Sant Joan, Prat de Comte i Arnes. Nosaltres vam ficar damunt de la taula el poder fer un pas alternatiu en aquest túnel. I per què? Perquè tenim aquí un tram d'uns 450 metres, més o menys, en el qual la plataforma de l'antiga carretera està en bon estat. L'únic que bueno, s'hauria de traure terra, acondicionar talusos i acondicionar l'enllaç de la carretera actual en la vella. La carretera T333 és un enllaç directe entre els habitants de la Terra Alta i el Matarranya amb la costa i Tortosa, també amb l'Hospital Verge de la Cinta. La preocupació s'accentua, però, en època estival, quan molts turistes podrien descartar la zona per les dificultats que comporta arribar-hi. Arnes, Horta i Prat de Comte depenen del CAP d'Horta de Sant Joan, d'aquí s'enllaça en Tortosa, en ambulàncies, en infermers i tal, i és molt important. A part de tot això, tenim empreses de camions de gran tonatge que provenen de la zona del Matarranya, que també fan l'enllaç en la part sud de Catalunya. També és molt important a nivell turístic, com sabeu, tota la zona nostra, Arnes, Horta, depèn en gran mesura del turisme que tenim aquí al voltant del massís del port, a més del turisme que pot enllaçar en lo Matarranya i en Teruel. La carretera es va remodelar per complet l'any 2007 i durant els treballs va romandre tallada durant un període de gairebé 3 anys. La Generalitat Valenciana destinarà 4 milions d'euros per a la contractació de 1.000 joves dins del programa Estiu Segur, que tindran 3 objectius principals: donar informació turística de les platges, generar espais segurs front a la Covid-19 i, principalment, evitar accidents. La diputada autonòmica Sabina Escrits va valorar a Xilxes aquest fet i també l'augment de banderes blaves a la Comunitat Valenciana. Amb un pressupost de més de 4 milions d'euros, que significa la contractació de 1.000 joves entre 18 i 30 anys, que van a tindre 3 objectius principals. En primer lloc, van a tindre que generar espais segurs a les platges. En segon lloc, van a donar informació turística. I en tercer lloc, i el principal, van a evitar ofegaments. A la província de Castelló hem aconseguit aquest any 32 banderes blaves, una més que l'any passat, i així a la Comunitat Valenciana aquest any tenim 153 banderes blaves, 137 per a platges i 16 per a ports, que això significa que som la comunitat autònoma que més banderes blaves té a tota Espanya. L'Ajuntament de Tortosa s'ha reunit amb l'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca per donar a conèixer els productes de la localitat i alhora impulsar la compra d'aquests en línia. Un dels primers passos amb què treballen és el Marketplace. L'Ajuntament de Morella s'ha reunit amb la Junta de Setmico i també amb diferents comerços per tal de crear un Marketplace de productes locals. És a dir, una plataforma on els establiments i empreses del municipi puguen promocionar els seus productes o fins i tot vendre'ls en línia. En principi, això seria una plataforma de venda, no? En la que bueno, se crearia pues, el producte Morella, que li podem dir el nom que vulguem i que haurem de triar, i en el que, en principi, bueno, això ix o partix d'unes subvencions que crea la Càmera de Comerç,
i que, bueno, que pensem que podria estar bé, no? Una mica aquesta plataforma s'acople, no, a cada un a les necessitats que pugui tindre, vull dir, tant com a escaparat simplement en el que tu estàs ahí i perquè la gent te vegi, també pot ser compra, pot ser agarrar pedidos, pago online, inclús el que ens va arribar a fer, que, bueno, que fora un afegit i que fora algo que sí que al comerç li pogués anar bé, pues és també que podria entrar a la logística. L'objectiu és que es puga posar en funcionament durant la tardor. Tot i això, ara és el moment de rebre totes les propostes de les empreses i comerços que estiguen interessats. I la idea seria que de cara a la tardor, no, pues que octubre o així, no, poguérem ja posar-ho en marxa. També pensem que ara mateix, pues a poc mos esperem i entrem dins de l'estiu en el que, bueno, tot el món té més faena i possiblement no està tant per fer coses noves, sinó és fer la faena que ja tens, però que una vegada passi això, passi l'estiu, pues, si ara mos van arribant tot, anem preparant els plecs, se licite, i que això, i que en octubre, com a molt novembre, pues, ja estigueré posat en marxa. Una vegada estiga conformada, la proposta eixirà a licitació perquè alguna empresa puga fer càrrec de la gestió i coordinació durant un any, que és el que dura la subvenció aconseguida. No obstant això, un cop finalitzat el termini, el consistori preveu allargar el servei fins almenys 5 anys. Amb aquesta iniciativa, el Xicotet Comerç també podrà posar el seu producte en internet i arribar a més gent. Descobreixen la casa d'un cabdill al jaciment ibèric de la Serra d'Almós a la Ribera d'Ebre, que pot explicar com es va jerarquitzar la cultura íbera. El jaciment del segle XI abans de Crist feia més de 50 anys que no s'havia explorat i ha sorprès el bon estat de conservació de les cases i dels elements trobats. Un equip d'arqueòlegs de la UB ha descobert al jaciment del Coll del Moro de la Serra d'Almos a Tivissa una casa de cabdillatge de fins a 5 habitacions. Aquesta troballa és important per entendre els estaments socials de l'època ibèrica més antiga i com es va formar la jerarquització de la cultura ibera. A nivell formatiu de la cultura ibèrica, aquest és un jaciment que ens donarà la clau per entendre precisament com es va formant aquesta jerarquització social. Què tan rellevant és en relacions socials de l'època ibèrica. Per tant, tenim moltes expectatives històrico-arqueològiques en aquest jaciment. Feia més de 50 anys que no s'havia dut a terme cap excavació en aquest jaciment del segle XI abans de Crist. Els arqueòlegs s'han sorprès del bon estat de conservació de les cases i dels elements trobats. També s'ha localitzat un túmul amb un enterrament, una inhumació estranya perquè els ibers s'incineraven. La hipòtesi és que va morir durant un atac al poblat. En paral·lel, també s'ha localitzat una muralla inèdita al jaciment del castellet de Banyoles de Tivissa. Vallibona s'ha sumat a la celebració del Dia Mundial del Medi Ambient, que se celebra cada 5 de juny, amb una jornada dedicada als arbres singulars de la tinença de Benifassà. En la jornada també es va presentar el nou catàleg d'arbres singulars de la tinença. A motiu del Dia Mundial del Medi Ambient, el Parc Natural de la Tinença de Benifassà va organitzar una ruta pel terme de Vallibona per veure alguns dels arbres més espectaculars de la zona i conèixer què són els arbres monumentals, singulars i d'interès local de la mà de professionals del sector, tots ells inclosos en el nou catàleg dels arbres singulars de la Tinença de Benifassà. Vam fer un catàleg dels arbres singulars de la tinença de tots els termes municipals, de Castelldecabres, la Pobla de Benifassà, Vallibona i el tros de Rossell, que forma part del parc. Llavors, hem fet un inventari de tots els arbres singulars i el presentem avui. Hem buscat el Dia del Medi Ambient per a presentar-lo. Víctor Reverter, tècnic de l'empresa Arabogues de la Sénia, ha estat un dels encarregats d'elaborar aquest catàleg que recull més de 100 arbres singulars i monumentals del Parc Natural. Vam començar abans del Covid, l'any 2020. El Covid ens va fer parar i fins a l'estiu no ho vam poder reemprendre. I en total, si no recordo malament, hem fet 115 fitxes d'inventari. També hem entrat un altre terme de Morella, perquè estàs treballant per la muntanya i arribes a un punt que ens vam saltar ja dins del terme de Morella en una localització de tilers i teixos i això. Però, de totes formes, podem parlar d'una zona en
una gran quantitat d'arbres singulars i alguns d'ells poden ser monumentals, que serien els que són de mides més excepcionals. El 60% dels arbres que apareixen en el catàleg estan dintre del terme de Vallibona, motiu pel qual des del Parc Natural es va decidir organitzar aquesta primera jornada on es van poder veure diferents roures i carrasques. Són les dues espècies que estan a l'inventari en arbres de grans dimensions. Però bueno, en tota la tinença hi ha teixos, hi ha un saúc, hi ha pins. De pins estan les dues espècies més emblemàtiques, que seria el pi negral, el pinus nigra subespècie salzmanni, el pi roig, el pi roigal o pi roig, que és el pinus silvestris, que és el que viu més amunt. Este també n'hem trobat alguns de mides considerables. El nou catàleg d'arbres singulars i monumentals inclou un total de 115 fitxes diferents on apareixen els arbres que hi podem trobar en Vallibona, Castell de Cabres, la Pobla de Benifassà, Rosell i Bel, els municipis que conformen el Parc Natural de la Tinença de Benifassà. Tivenys ha celebrat la segona edició de la Setmana Cultural. Del 31 de maig al 6 de juny, el Parc Municipal va acollir tot tipus d'esdeveniments, des de presentacions de llibres fins a xerrades i col·loquis. Del 31 de maig al 6 de juny, Tivenys ha celebrat la segona edició de la Setmana Cultural amb diferents activitats de literatura, gastronomia, art o música. L'alcalde del municipi, Eladi Galve, ha fet un balanç positiu d'aquesta setmana i l'ha descrit com intensa. La valoració és molt bona perquè és la segona edició que es fa, perquè l'any passat va ser totalment telemàtica i aquest any, on hem volgut fer un 80% d'actes presencials, doncs la gran majoria dels actes ha vingut molta gent, ha participat molt i bé, això ens reforça la idea, no?, de seguir treballant per un poble on la cultura sigui un eix de transformació i de fer que el poble avance. El passat dissabte, al Parc Municipal del Poble, es va organitzar la venda de llibres i contacontes i la presentació del llibre Les closques de la tivenxenca Laia Vinyes. Un llibre que el passat any es va emportar el Premi Documenta 2020, un premi literari en llengua catalana. Segons l'autora, qualsevol persona del Delta de l'Ebre es pot identificar amb la seva lectura. Aquí Tivenys o a Xerta o en sigui, qualsevol poble, al final és tot una mica el mateix, aquí som tots de la mateixa zona. I llavors a tothom li pot recordar una mica pues, a sa mare o què feia jo quan era petit o això que ho fa el protagonista en cert moment, pues, si juga a caniques o si va no sé on o si... Jo què sé, vull dir, al final són coses que molt quotidianes i com hi ha moltes coses de ser així tan quotidianes i tan simples, a tothom ens poden ressonar. Uns dies culturals que han servit per demostrar que la cultura és segura. Pau Capell, campió del món d'ultratrail del 2018 i del 2019, va oferir una xerrada al Perelló on va compartir les seues vivències esportives i va parlar del seu proper repte d'ultratrail del Montblanc. El campió del món d'ultratrails, Pau Capell, va oferir una xerrada tècnica al Cinema Auditori Victòria del Perelló. L'entrada va ser gratuïta i l'aforament va ser limitat. El corredor professional de Sant Boi de Llobregat va compartir en corredors de la zona aspectes com la preparació de les curses, els entrenaments o la concentració prèvia. Capell explica com sorgeix la idea de fer la xerrada. Mitjançant l'Ajuntament del Perelló, fent les jornades també de recorregut del territori i amb la proposta de l'Ajuntament i Turisme, hem estat tot el matí reconeixent la zona del Perelló, el seu terreny, i aprofitar a la tarda fer un petit col·loqui, una xerrada per tota la seva població, en quant a l'experiència meva a la muntanya i què significa això de córrer per la muntanya. Pau, que va disfrutar de córrer pel Perelló uns quants quilòmetres, parla del seu proper recte, l'Ultratrail del Montblanc. És l'objectiu principal de la temporada. Abans d'això corro bastantes proves, però totes amb la ment ficades al Montblanc i intentar, doncs, això, revalidar la victòria i buscar aquestes 20 hores, el rècord de les 20 hores de la cursa. Pau va patir algunes lesions fa uns mesos, però està en el camí correcte d'arribar al màxim a l'ultratrall del Montblanc. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 8 de juny. Que tinguem una molt bona nit.